Cultura 21 som una cooperativa nascuda el 2011. Ja tenim 8 anys d'experiència en la gestió i dinamització editorial i cultural. El projecte mare és l'editorial Tigre de Paper. Ja hem publicat més de 80 títols i hem aconseguit ser referent per a la literatura compromesa i el pensament crític en llengua catalana. El nostre compromís amb la difusió cultural ens va animar a impulsar la Fira Literal, la fira d'idees i llibres radicals que se celebra des del 2015 a la Fabra i Coats, a Barcelona. El projecte que hem creat més recentment és Catarsi Magazine, una revista que té l'objectiu de generar continguts de pensament crític en català. El darrer any hem fet un salt i hem passat de 4 a 8 treballadores. Tenim experiències diverses en àmbits culturals com l'edició, la gestió d'esdeveniments, la música i la comunicació. Amb tota l'experiència i solvència que ens avalen, volem fer un salt endavant i us necessitem per fer-ho. Volem adquirir les diferents col·leccions d'edicions Bellaterra i poder-les incorporar en el nostre projecte. Bellaterra és una editorial consolidada amb prop de 1.000 títols publicats. És una de les 5 principals editorials acadèmiques de l'estat espanyol. Ha jugat un paper molt important en l'expansió de les ciències socials i l'obertura de nous horitzons crítics. Per poder comprar les col·leccions d'edicions Bellaterra i poder-les incorporar en el nostre projecte, despleguem una missió social dels títols participatius. Fem una emissió de 300 títols participatius de 1.000 euros cadascun a retornar en un termini de 5 anys amb una remuneració anual de l'1,5%. Un títol participatiu és una aportació en forma de préstec per cercar finançament per a projectes concrets. Aquesta emissió estarà oberta fins al 31 de desembre d'aquest 2019. Amb aquests diners podrem adquirir les diferents col·leccions d'edicions Bellaterra i poder donar continuïtat a aquest segell editorial de referència.